Molt bona tarda i benvinguts a aquesta xerrada sobre Bòsnia, la guerra que no ens van explicar, el llibre de Joan Salicru, que parla de la guerra de Bòsnia i ofereix un punt de vista que trenca mites, que desfà prejudicis i que ens diu, entre altres coses, que inicialment no va ser una guerra ètnica i que l'etnicisme va venir després i va ser instrumentalitzat per les diferents parts a l'hora d'especular i de guanyar la guerra. Llavors, per parlar del llibre i per parlar sobretot de Bòsnia, tenim en Joan Salicru, l'autor de l'assaig, de Bòsnia, la guerra que no ens van explicar, i també tenim en Manel Vila. En Manel Vila va ser qui va crear la iniciativa del districte 11 de l'Ajuntament de Barcelona durant la guerra de Bòsnia, que va col·laborar amb la ciutat de Sarajevo. Després, més recentment, ha estat, i encara és, de fet, director general de Cooperació i Desenvolupament del Govern de la Generalitat de Catalunya. El 6 d'abril del 2015, dins de les celebracions de la Diada Nacional de Sarajevo, va rebre la distinció com a ciutadà d'honor de la ciutat. Llavors, a mi m'agradaria començar, si us sembla, Joan i Manel, parlant d'aquesta iniciativa del districte 11, que en el seu dia jo crec que va ser un exemple de cooperació i de com les ciutats es poden ajudar entre si quan van tan mal dades i sobretot per mi en un contrast tan important com una ciutat com Sarajevo, que estava sota un setge com no havíem vist a Europa des de la Segona Guerra Mundial, i per altra banda el gran contrast que Barcelona aquell estiu celebrés uns Jocs Olímpics. I estem parlant que amb avió són encara no un parell d'hores. Oi? Doncs jo crec que podem començar, Manel, si vols tu mateix, parlant de la iniciativa Districte 11. Bé, la iniciativa Districte 11, com deies, Bernat, és una iniciativa de l'alcalde Maragall. Jo soc funcionari públic i vaig tindre l'honor de poder-ho tirar endavant, però la iniciativa va ser de l'alcalde Maragall al mig de l'estiu del 92, quan la ciutat vivia, moltes ciutats de Catalunya vivien aquella efemèride dels Jocs Olímpics del 92, hi havia un patiment perquè una ciutat olímpica al 84, estava patint un setge medieval, un setge des del juliol del 92. El conflicte va començar el 6 d'abril i el juliol del 92 li van tancar les entrades i sortides, li van tancar la llum, li van tancar el gas, li van tancar... no es podia ni anar a enterrar els morts als cementiris perquè estan fora de la ciutat. I, per tant, tots els serveis bàsics van quedar col·lapsats. La segona cosa és que hi havia una falta de resposta internacional, que l'hem vist moltes vegades. Pensàvem que Sarajevo i la guerra de Bòsnia, aquesta catàstrofe a Europa després de la Segona Guerra Mundial, no l'haguéssim tornat a veure, però hem tornat a veure com davant de catàstrofes internacionals no hi ha resposta de la comunitat internacional. I al costat d'això va haver-hi, per una banda, una resposta ciutadana, un Sarajevo depèn de tu, i va haver-hi una valentia política d'un alcalde que va creure que quan els estats i els governs estaven decidint quins interessos tenien, tenia que vincular aquesta solidaritat de ciutat a ciutat, i per una altra banda hi va haver-hi una gosseria, una valentia administrativa, que és crear dintre de l'administració pública, un districte NMSU, Barcelona té 10 districtes, i es va trobar la fórmula per crear un districte que avui pensem que amb les rigideses que tenim per moltes coses estaríem a 30.000 tribunals ja buscats, però en aquell moment
es va poder fer això. Igual que es va poder rebre a 2.500 ciutadans de Bòsnia que van ser acollits a molts pobles i viles de Catalunya, entre ells el Maresme, Mataró, a molts llocs van arribar ciutadans, cosa que després de Bòsnia, amb els reglaments que es van crear a Maastricht i a Dublín, això també hi haurien pegues administratives per poder-ho fer. Jo crec que aquesta és la triple valentia de crear un instrument com el Districte 11 per donar resposta a la solidaritat ciutadana, al silenci de la comunitat internacional i trobar aquesta resposta administrativa per poder fer arribar l'ajuda a una ciutat i uns ciutadans que patien. Per què has dit, Manel, que avui en dia aquesta iniciativa seria més... M'ha semblat entendre que seria més complicada o que us hauria portat... Totalment, Per què? totalment. Bòsnia no estava reconeguda per molts estats europeus, no es va ser reconeguda fins molt més tard, després dels acords de Dayton. Poder obrir l'ambaixada de Barcelona a Sarajevo. Avui alguna gent el consideraria un casus belli, no? Hi ha delegacions de la Generalitat a l'exterior que estan portades al Tribunal Constitucional perquè entenen que ocupem competències que no són pròpies d'una comunitat autònoma. Si obrir una delegació de la Generalitat a l'exterior trenca la normativa autonòmica, imagina't obrir l'ambaixada de Barcelona a Sarajevo. Clar, perquè aquí no només tindríem un problema d'ordre intern, amb el Tribunal Constitucional segurament, sinó també un problema d'ordre extern, en el sentit que altres països implicats en el conflicte ho podrien veure com una ingerència, com una agressió fins i tot? Jo crec que la crida que es va fer el 25 de juliol va ser a l'alcalde de Sarajevo, el dia previ a la inauguració dels Jocs, Mohamed Krešeljaković, en el Saló de Gent de l'Ajuntament de Barcelona, que va fer una crida perquè, com la comunitat internacional no reaccionava, les ciutats reaccionessin, i va ser una crida que van respondre en aquell moment afirmativament l'alcalde de París, l'alcalde d'Amsterdam i l'alcalde de Barcelona, que cada un va ajudar a la seva manera. Però poder fer aquesta ajuda de ciutat a ciutat va ser possible el 92, va ser possible rebre ciutadans ex-jugoslaus, perquè en aquell moment, quan venien 92, 93 o 94, no eren ni bosnis. Els empadronàvem i els donàvem el CatSalut perquè poguessin anar als centres mèdics. Això avui tindria tota una sèrie de traves que, quan hi ha hagut un problema a Lampedusa o a l'estació de tren de Budapest amb la gent que travessava els Balcans fugint de la guerra de Síria, no els van poder anar a buscar amb autocars perquè haguéssim entrat en conflictes administratius i legals amb la Unió Europea. Clar, malgrat la integració ha anat avançant, és a dir, l'any 92 la integració europea no és ni molt menys la que és ara, i en canvi una menor integració sembla que va permetre més facilitats administratives. És així, una mica? No, hi ha molta integració europea en aquest moment. Tenim que oblidar que portem un any malament i un any de pandèmia, però pensa que en els últims temps tot el capital s'ha pogut moure amb tota la llibertat, tots els rics i rentes altes es poden moure amb tota llibertat. Hi ha molta llibertat de classes altes i de capital a Europa. El que no pot entrar són ciutadans amb asil, amb refugi, que estan fugint d'una guerra, que estan en població vulnerable. Això costa moltíssim d'entrar. Però el que és moviment de capital, i és tot, hem globalitzat les mobilitzacions de capital. Sí, això està clar, però jo em referia que al 92 Europa no estava tan integrada, no teníem Schengen, no teníem encara moltes de les coses que tenim ara, però va ser més fàcil fer algunes coses
del que ara ho és tenint Europa més integrada, precisament. I sembla un contrasentit. Home, perquè molts dels valors, és que molts dels valors que es van crear a Europa, hem dit que els últims anys els trobem a faltar en molts llocs. Em considero europeista, em considero defensor d'aquells valors que volíem quan dèiem hi ha un nord enllà més just i lliure, ens ho creiem. En aquest moment hi ha el club de governs a Europa han tancat molt, més que una Unió Europea és un club de governs i un club d'estats. I és possible que el fet que els bosnis fossin europeus també influís en la facilitat en què es moguessin, en reure'ls? No, no, tota la limitació no era pas per d'on venien, no, hi havia a partir, després de la Guerra dels Balcans, va ser quan es van aprovar totes les normatives de Dublín per limitar els moviments i es va crear Schengen i es va crear tots aquests mecanismes per limitar l'entrada de persones d'unes determinades classes socials a Europa. Els futbolistes i els artistes es poden moure amb facilitat. És a dir, Schengen facilita el moviment intern i dificulta l'entrada exterior. Sobretot hi ha un requisit de Schengen que és que a partir de Dublín, a l'estat per on entra una persona se'n té que fer càrrec fins que no hi hagi el repartiment de quotes i el repartiment. Llavors, clar, abans podien entrar per França i podien acabar a Espanya, podien acabar a Alemanya, podien entrar per Itàlia i podien acabar a Noruega. En aquest moment, des de les normatives de Dublín, per on entren asilats i refugiats, se'n tenen que fer càrrec fins que no hi hagi una decisió europea. I això dificulta molt tots els moviments. Però sí, hem anat enrere, és que hem anat enrere en moltes coses, en administració pública, en els últims 25 anys. Cada dia ho fan més complicat, les polítiques públiques. Tu comentes, Joan, al teu llibre, cap al final del llibre comentes que una de les esperances per Bòsnia, per la ciutadania de Bòsnia, que ara mateix pateix un problema en el qual l'ètnia sembla estar per damunt de la ciutadania, que una de les esperances és que la integració amb Europa els obligui a adoptar determinades mesures que reverteixin aquesta situació. Us voldria preguntar als dos com ho veieu, això. Quin camí porten, quin ritme, quin temps d'integració s'espera per a Bòsnia i Hercegovina dins de la Unió Europea? Qualsevol dels dos, qui vulgui. Joan, si vols. Joan, que jo he ocupat molt micro. No, contents de que ocupis micro. Si no em sentiu bé, indiqueu-m'ho amb un gest de no et sentim bé, perquè... Et sentim bé. Jo hi ha moments que us perdo i no sé ben bé quin és el problema. Mira, un detall molt concret que és la gestió de la compra de vacunes del tema de coronavirus, pel qual la Unió Europea en aquests moments està sent criticada per no haver... Jo crec que ho ha fet de forma eficaç però no eficient, com si diguéssim. Va saber comprar-ho, però després no s'ha sabut, o sembla que no s'ha sabut fer arribar a tothom amb la mateixa rapidesa, tot plegat, això que ja sabeu. Bé, doncs això, amb totes les seves dificultats, és una possibilitat, que són els països que formen part de la Unió Europea, i després hi ha països com Bòsnia i Hercegovina, on fins aquest dia 23, acabo de llegir ara, com us comentava, en el diari principal de Sarajevo, un dels diaris de referència, el Tovageni, en la seva pàgina web, que explicaven que fins aquí 3 dies no arribaran les vacunes que han comprat com a país, aliè a la Unió Europea. És una petita anècdota, si voleu, en relació al conjunt, perquè evidentment que arribin les vacunes no ho és en cap sentit, perquè allà la situació està molt malament, però jo crec que exemplifica això. Amb tots els defectes que en Manel és molt crític amb la Unió Europea, i ho entenc, amb totes les crítiques que hi pugui haver, bé, la veritat és que el fet de formar part de la Unió Europea garanteix algunes coses, com aquesta. N'hi ha d'altres, des d'un punt de vista jurisdiccional, no? La Constitució
de Bòsnia-Hercegovina, ara mateix, tot i que també hi ha un moment, contradictòriament, que parla de que tots els ciutadans que en formen part són lliures, iguals, i bé, la típica frase que surt a cada Constitució, també és veritat que només parla de que, o especifica, vaja, que només un membre dels 3 pobles constituents, que són els serbobosnians, els croatobosnians i els bosnio-musulmans, només un membre d'aquesta ètnia pot ser el president de torn d'aquesta confederació que és actualment Bòsnia. Això, de fet, va ser recorregut als tribunals europeus, no de la Unió Europea, sinó d'una instància que no és la Unió Europea, i els van donar la raó als promotors d'aquesta iniciativa, però després no hi ha força per complir-ho, no? I no s'ha canviat aquest detall de la Constitució. És més probable, anava a dir, no segur, però és més probable que es canviés, es modifiqués la Constitució de Bòsnia-Hercegovina si aquest estat forma part de la Unió Europea, que no si no ho és. Jo crec que així podríem anar posant exemples. I una cosa encara més peremptòria, si voleu, que en Manel també em va fer donar un dia que parlàvem, ja no sé a quin fòrum, perquè realment he coincidit, o vaja, l'he fet coincidir en moltes coses, les dificultats que té econòmicament el país, un dels motius, és la falta de seguretat jurídica, com se digui. És a dir, ningú vol anar a produir a Bòsnia-Hercegovina perquè allò és una mena de buit des d'un punt de vista de seguretat jurídica, en el qual, de fet, si estàs a la federació hi ha unes lleis i si estàs a la República Sèrbia n'hi ha unes altres. Però en general hi ha una sensació d'incertesa que no ajuda al desenvolupament econòmic del país, que és un dels grans problemes que hi ha ara mateix. És a dir, hi ha qui diu, o ja molts t'ho expliquen, que si la qüestió econòmica estigués una mica solucionada, segurament tota la narrativa aquesta ètnica que segueix havent-hi i insistint-hi, que no s'acaba mai, quedaria, si més no, mitigada. Clar, com que l'economia no funciona, doncs bé, tornem una mica als vells fantasmes i a tirar-nos els trastos pel cap. Jo crec que la Unió Europea, efectivament, és el desllorigador, l'únic desllorigador possible per una situació com Bòsnia. Perquè l'altra solució, o per la situació que viu Bòsnia, l'altra solució que seria refer els acords de Dayton en una clau d'estat unitari, en què els ciutadans són lliures i iguals realment, que tothom es pot presentar a les eleccions, tot de cos que aquí donem per sentat, com si diguéssim, és molt difícil que es torni a produir perquè, clar, no hi ha cap interès de cap de les parts en fer-ho, perquè això és com un llençol que tothom estira pel seu costat. Hi ha tres blocs, diguem-ne, que estiren cadascú pel seu costat i, per tant, si tornés a haver-hi una negociació, ens tornaríem a quedar en el mateix punt, en el millor dels casos. No hi ha incentius, que diuen els politòlegs, no hi ha incentius de cap de les parts per poder refer aquest acord. És més, en la mesura que ara el que se'n diu, entre cometes, jo sempre poso cometes, els musulmans representa que són el 50% del cens, clar, les altres comunitats, la comunitat croata, catòlica, la comunitat sèrbia ortodoxa, jo crec, té un fer roent al que agafar-se, que és dir, bueno, escolti, vostès no parlen tant de respecte a les minories i tal? Vale, molt bé. Doncs aquí nosaltres ara som una minoria, clar, els altres ja són la meitat, i per tant el que hem de fer és donar-nos més drets a nosaltres i més autonomia. És a dir, que lluny de facilitar-ho, jo crec que s'enrocaria, es liria la troca, si s'intentés endògenament, com si diguéssim, tornar a arribar a uns acords que ningú vol modificar-los, ja dic, però jo crec que encara aniríem a pitjor. Jo crec que la integració europea és l'única solució per anar portant aquesta realitat jurídico-administrativa que, com diu en Manel, de tan garantista i tan transparent l'acabem complicant d'una manera que acabem perdent el nord. Sí, segurament. Però que per als problemes que tenen allà, jo crec que sí que seria un bon primer pas. Si es vol donar un missatge d'esperança i quan ara hem commemorat aquests 25 anys dels acords de Dayton i aquests 25 anys sense conflicte bèl·lic, no la finalització de la Guerra dels Balcans, perquè després va haver-hi el de Kosovo, sinó es va acabar el conflicte a Bòsnia i Hercegovina amb els acords de Dayton. El llibre del Joan Salicru ho deixa molt clar, és una guerra que no va començar per cap problema ètnic, per cap problema religiós. Ara ja ens estem acostumant a les fake news. A mi m'agrada més dir les mentides.
hi ha polítics mentiders i en Bòsnia i en Iugoslàvia va passar això, no? El bon treball que va fer la BBC amb 8 capítols intentant explicar la desmembració de Iugoslàvia, 8 capítols que van ser famosos. En el primer dels capítols, el director de la televisió, el periodista britànic li pregunta: però aquelles imatges que vostè va posar eren falses? I diu: a mi em van encarregar que s'oliviantés a la població i jo sóc un professional i vaig soliviantar a la població. Ningú em va dir que les imatges tenien que ser les del moment. I amb això ha passat amb la guerra de Bòsnia. En el llibre del Joan explica ben bé com abans de la guerra no hi havia ni un conflicte religiós, ni un conflicte ètnic, ni un conflicte de cap tipus. Una de les coses que van perdre tots plegats a la guerra és que van passar 5 anys de conflicte i continuem dient els serbis, els croats i els musulmans. No diem els ortodoxes, els catòlics i els musulmans. Hi ha temes d'aquests. Els acords de Dayton van anar bé per aturar la guerra. Jo sempre recordo que al començament a Sarajevo en deien acords de no guerra, no acords de pau, sinó acords de no guerra. Els acords de Dayton van anar bé per parar un conflicte. 25 anys després, els acords de Dayton, com tantes coses que després de molts anys es tenen que canviar, els acords de Dayton caldria canviar-los. Però només tinguent una intenció política, la Unió Europea, no trencant aquesta separació que fa, fent que Sèrbia, Bòsnia i Montenegro i Kosovo i Albània segueixin un altre calendari, una més integració europea ajudaria a molts dels problemes que hi ha allà dintre. La frontera entre la Federació croato-musulmana i la República Sèrbska no tindria que existir en cap moment, no tindrien que existir cap mena de limitacions. La frontera entre Bòsnia i Sèrbia tindria que desaparèixer amb la integració europea i traient fronteres i traient barres i traient obstacles se soluciona. L'argument que feia servir França i el Macron és que les economies no són molt bollantes. Que algú m'expliqui com van amagar les economies de Bulgària i Romania perquè entressin a la Unió Europea i qui des del Banc Central Europeu va fer els estats de comptes perquè Romania i Bulgària poguessin quadrar els números amb la Unió Europea. La situació econòmica d'aquests dos països del Danubi no són gens de diferents de Sèrbia, Bòsnia i Montenegro. L'únic que hi ha un interès claríssim amb la immobilització d'aquestes qüestions fins que es podreixin els temes i anar tapant els ulls. Nosaltres portem molt temps vinculats amb Bòsnia i amb Sarajevo i ens agrada parlar de Dayton, però molta de la gent que ens escolta, si és futbolera, veurà el dia 30 d'aquest mes un dels espectacles més desagradables de l'escena esportiva internacional, que hi ha un partit entre Kosovo i Espanya ha decidit que ni posa la bandera de Kosovo ni toca l'himne al principi de partit perquè no ho consideren ni una nació ni... Escolta'm, estan a la FIFA, estan jugant en totes les competicions. Qui és aquest estat, capital Madrid, per anar dient que no posa l'himne, no puja la bandera i no ho considera un partit internacional? Sobretot perquè quan juguen amb Anglaterra, no amb el Regne Unit, amb Anglaterra, la selecció de futbol d'Anglaterra, no tenen aquests problemes. I Anglaterra, clar, és una part del Regne Unit, no és una entitat. No és una entitat ni tan sols com Kosovo, que sí que està parcialment reconeguda. Això està clar. Llegint el llibre del Joan, sobretot a la seva segona part, la sensació que em va venir va ser que la guerra comença com una barreja de guerra civil i de guerra d'agressió, és a dir, de guerra civil entre una part de la comunitat
i de guerra d'agressió, perquè l'exèrcit federal iugoslau es canvia les insígnies, traspassa l'armament, es queda allà lluitant de la banda dels serbis. La guerra comença així, però en canvi la segona part, al final de la guerra i la postguerra, es dona un cas com de libanització. S'assembla molt al Líban, en el que hi ha uns equilibris de poder en funció del percentatge de les ètnies, i que el perill que correm, i estic d'acord amb vosaltres, el perill que correm si la integració europea no va com ha d'anar, és que, com en el cas del Líban, tot això s'enquisti i generació rere generació es crea un problema. És que a l'inici de la guerra a Iugoslàvia i la desmembració de Iugoslàvia no la podem entendre sense el context internacional que hi havia en aquell moment. Una caiguda dels blocs. Iugoslàvia jugava un paper com a país no alineat i això, amb la caiguda de la Unió Soviètica i el Pacte de Varsòvia, la situació queda estranya perquè ja no ets un tercer amb discòrdia perquè la OTAN i el Pacte de Varsòvia ja no estan d'igual a igual. S'ha trencat el mur de Berlín i ha començat un procés que a Bòsnia els ha costat moltíssim d'entendre, que és el tema de la globalització. I la globalització i l'obertura dels mercats, tal com es va produir, ni ho va entendre. O sigui, no s'emportaven la fàbrica Volkswagen de Iugoslàvia a Txèquia, a Bratislava, per un problema. S'ho emportaven perquè s'ho estan emportant de tots els puestos. Jo he passejat amb l'alcalde de Mostar per allà al riu del Neretva i em deia: qui ens tornarà a posar en marxa tots aquests talers? Érem una potència tèxtil. Jo li deia: sí, jo vinc de Catalunya i també érem una potència tèxtil, però escolti'm, alcalde, els calçotets, les samarretes, els llençols i les tovalloles venen del sud-est asiàtic. No et tornarà a posar ningú en marxa els talers del Neretva si no troben aquella especificitat, aquella qualitat d'un producte, però la producció massiva ve d'uns altres llocs. I això durant molt temps hem pensat que era conflicte de la guerra i era problema de la guerra. A Sarajevo paguen una fortuna pel telèfon. No protesta absolutament ningú. I en canvi protesten per l'aigua, per la llum i pel gas, perquè mai a la vida a Iugoslàvia s'havia pagat per aquests productes. I ells entenen, clar, podem pagar molt pel telèfon perquè és un luxe, però l'electricitat, el gas i l'aigua, el país se'n té, les empreses eren estatals i tothom ho tenia de franc. Per culpa de la guerra hem de pagar la llum, el gas i l'aigua. Jo dic, no és per culpa de la guerra, és que el món occidental del 90 cap aquí ha canviat moltíssim i això és molt difícil de poder fer entendre a una gent que per mentides els hi hem provocat un enfrontament civil i hem creat odis entre poblacions que abans no tenien. Mira, precisament, els odis que abans no tenien, no? Si aquí al nostre país, amb una guerra civil que ja va cap a 80 anys que es va acabar, encara ens continuem llançant els plats pel cap amb algunes coses, cada vegada menys afortunadament, però amb algunes coses, ells que només fa 25 anys i que a més tenen aquesta Constitució en la qual ètnia i ciutadania estan una mica a l'inrevés, vosaltres que ho coneixeu molt millor, que hi heu estat a la postguerra, des de Dayton fins ara, la reconciliació va avançant, la rancúnia va retrocedint, com ho veieu? Que parli en Manel, que és el meu mestre.
Estava pensant en una frase seva que em va dir un dia, una visita que va fer, no sé si era l'any 17 o 18 o 19, i em va dir que havia anat a la Universitat de Sarajevo i algun contacte seu li va dir mira que bé, ja tenim un 5%, no recordo la xifra, ja tenim un 5% de serbis que han tornat aquí a estudiar, no? I en Manel deia, home, potser el tema estaria no que comptéssim, sinó que deixéssim de comptar, no? És a dir, que no que estiguéssim alegres perquè comencen a venir un X percentatge de serbis, sinó perquè oblidem, no?, la traçabilitat tècnica és igual d'on són, comencem no? a apuntar la gent amb altres... Exacte. No, això, en Manel té més perspectiva per explicar això, a més això. Bernat, en termes de reconciliació. Costarà molt i jo crec que costarà un parell de generacions. Mentre a les zones rurals, el sistema educatiu sigui doble i els d'una ètnia vagin a l'escola pel dematí i els de l'altra ètnia vagin a una escola per la tarda, això tardarà encara més en solucionar-se. Mentre a Mostar reconstrueixi la ciutat universitària, però hi hagi facultat de filosofia pels croats i facultat de filosofia pels musulmans, costarà molt més d'anar-se costant. No? Ara, la història ens diu que tard o d'hora tornarà a haver-hi matrimonis mixtes, tornarà a haver-hi moviment i la gent jove que està pujant en aquest moment, que comença a tenir molt clar en temes de hip-hop, de grafitis, de xarxes socials. La veritat és que ja no estan preocupats el cantant que en aquest moment està triomfant més a Sarajevo va néixer a Belgrad i està triomfant a Sarajevo. Però fa falta això, fa falta un parell de generacions que ens canviïn una mica el panorama. Ara, si l'estructura política no ajuda, si l'educació té doble línia, si la universitat té doble línia, doncs ho anem alentint el màxim possible. Ara, igualment que amb això, hi ha una manera de solucionar-ho rapidíssim, que és que quan acaben puguin anar a qualsevol universitat d'Europa a estudiar i es puguin juntar i puguin fer Erasmus i puguin fer el que faci falta. Si no els donem aquesta possibilitat i Erasmus només en poden fer joves de 26 països i aquests 3 no en poden, doncs anem endarrerint tot el que és la rehabilitació i la reconstrucció social. I els joves estan canviant el xip o estan heretant tota aquesta retòrica? Bueno, les últimes eleccions municipals, per exemple, Sarajevo ha guanyat per primera vegada un partit no nacionalista. I esperem que abans del 6 d'abril, que és quan l'elecció allà també és indirecta, com aquí, primer s'escolleixen regidors i primer s'escolleix el plenari. Jo crec que ens podrem trobar perfectament el 6 d'abril amb un alcalde de Sarajevo que no és d'un dels 3 partits nacionalistes. I això ha passat 25 anys després. I que, a més, és d'origen serbi. Bojicevic, em sembla que es diu. És un personatge molt interessant perquè té la clau en un determinat moment de que l'exèrcit federal iugoslau intervingui a Croàcia amb la mà de Sèrbia al darrere, i té la clau per aquell sistema de vots que hi havia també ponderat entre totes les repúbliques i les regions autònomes de Iugoslàvia, i ell és qui diu que no, una persona d'origen serbi diu que no a que l'exèrcit iugoslau intervingui a Croàcia, o sigui que no es posa de la part dels serbis, com si diguéssim. Va ser un moment important, tot i que després d'això, diguem-ne que tampoc va ser tan important, però el gest de que una persona serbo-bosniana fes això en aquell moment està bé. Jo crec que és com una mena de justícia poètica, que al cap de 25 anys aquesta persona sigui investit d'això, d'aquí molt pocs dies alcalde de Sarajevo, i serà una senyal d'esperança. Però és això que diu en Manel, a les últimes eleccions municipals, sobretot a les zones urbanes, tornem sempre a la dicotomia aquesta, és veritat, Naja Stranska, el nostre partit,
és el que ha tingut molts bons resultats i, per tant, sembla que es va obrint una porta. És veritat que també eren unes eleccions rares perquè va haver-hi menys participació de l'esperada, perquè la gent gran no va anar a votar. Bé, una mica com ens pot haver passat aquí, no? Els resultats de les últimes eleccions que són, bueno, no sé si s'han de descodificar, seria un altre debat, però vaja, allà no sé fins a quin punt realment és un canvi d'etapa o no. Però jo soc optimista amb això. Crec que sí que hi ha unes noves generacions de joves urbanes formades que poden anar endavant. Fins i tot en el cantó serbi també hi ha relleu. Per bé que és una societat més tancada, una societat més dificultats d'accés a l'exterior, també, que no pas la gent que viu a Sarajevo. Però jo crec que, bueno, mica en mica es va donant el tomb. I després també, perquè els oients no entenguin només aquestes parts tan negatives, vull dir, quines coses han fet bé en aquests 25 anys i hem de destacar, no? O sigui, d'entrada, el Tribunal Penal Internacional va fer la seva feina, s'ha fet un bon anàlisi i una bona comissió de la veritat i de la no repetició. Els criminals han tingut un judici i han hagut unes condemnes i això sempre és d'agrair. Nosaltres feies referència, Bernat, als 80 anys de la nostra guerra civil i molt no hem tingut aquest procés de veritat i de justícia posterior. I la segona cosa és que els acords de tot el banc d'ADN i teixits seu a Tuzla per poder fer el reconeixement de la gent que es va trobar en fosses comuns. I això, en un país i en una guerra com la que va passar als Balcans, ens haguéssim trobat, hagués sigut molt més difícil de tancar ferides i la gent necessita enterrar els seus familiars. I que cada any a Potocari es pugui fer l'exercici de que la gent que s'ha recuperat els ossos i els restes que s'han recuperat a fosses comuns es puguin analitzar en els laboratoris de Tuzla i es puguin entregar cada any 150, 500, 1.000 cossos a uns familiars. Això jo crec que ajuda a tancar ferides, no? Pensem que Cambodja i Espanya són els dos països que tenim el rècord de gent enterrada en fosses sense identificar i amb cunetes. Amb alguna cosa Espanya tindria que ser la primera i ho és amb això, però amb una guerra del 92 al 95 a Bòsnia han sabut amb rapidesa solucionar aquest tema i donar aquesta tranquil·litat a les famílies. Sí, té tota la raó. Sí, disculpa. No, que vam visitar nosaltres amb l'Albert Soler quan vam estar fent el documental ara al mes d'agost, aquest centre de Tuzla, i parlant amb ells és veritat que ens adonàvem que aquí a Espanya, clar, es comencen a fer els primers desenterraments de cossos en fosses comunals l'any 2000. L'any 2000, al cap de 60 anys o 61 del final de la Guerra Civil. Clar, ells estan fent aquest procés des d'immediatament després de que va passar, és a dir, gairebé no va haver-hi temps entre que es produeix la massacre de Srebrenica, per exemple, i es comencen a descobrir fosses i a desenterrar i fer tot aquest procés. Estan a punt de la part de Srebrenica, els queden 1.000 cadàvers per identificar. Cada cop els hi costa més, ens explicaven. I en el conjunt del país també la gran majoria s'ha aconseguit fer, i això és evident que és un element de reparació molt important. També hi ha el tema del desminatge, que pràcticament està conclòs. Per tant, sí, té raó. I del tema del Tribunal Penal Internacional és veritat. Aquesta setmana estava veient la pel·li aquesta que és nominada als Oscars de parla no anglesa, la Quo Vadis, Aida, on el protagonista, o l'antagonista, suposo hauríem de dir, és Ratko Mladic, que li deien el carnisser dels Balcans, que està a l'Haia, detingut, pres i condemnat a cadena perpètua. Clar, això és una cosa no menor, no? És veritat que després ells allà diuen sí, d'acord, és com si haguessin detingut a Hitler o a Himmler o els grans jerarques que estan a la presó, però després jo em trobo, recordo una frase brutal d'una aspirant a l'alcaldia de Mostar
d'aquest partit de Naja Stranska, la Irma Kolovaric, la Irma Baralilla, perdona, que ens deia sí, però vas anar a la cua del mall, del centre comercial que tenim aquí, i et trobes a la cua un policia que va matar el teu pare, com si diguéssim, no? És a dir, que clar, amb això no se soluciona tot, però és veritat que els principals responsables estan jutjats, encausats i empresonats, i això no és poca cosa. Per tancar una mica la xerrada d'avui, que anem una mica justos de temps, m'agradaria saber com avalueu, quina valoració feu de la col·laboració, de la cooperació internacional amb Bòsnia i amb Sarajevo des de que va començar la guerra, comptant que òbviament és positiva, però quin impacte creieu que ha tingut durant la guerra i després de la guerra? A veure, durant la guerra, els convois que arribaven de Catalunya, molts mesos els convois que arribaven de Catalunya era l'única ajuda que arribava. O arribava ajuda a MacNur, al José María Mendeluz, el paper que va fer, o molts d'aquests convois de Catalunya. Per tant, durant la guerra va ser importantíssima. I una de les coses importants de la guerra i de la solidaritat va ser com cada municipi va saber trobar també la seva manera i la seva singularitat. Després ens vam comprometre amb la reconstrucció i la veritat és que avui en dia encara hi ha molts lligams entre molts municipis i molta gent de Bòsnia i Hercegovina. Molts lligams de gent, molts lligams d'entitats, molts lligams d'ajuntaments. I això, no sé, un dia que fèiem una activitat d'Igualada amb Travnik, o de Mataró amb Mostar, o de Mollerussa amb Sarajevo, o de Barcelona amb Sarajevo, o de Sabadell amb Dobrínia. I el fet que avui, el 2021, encara hi hagi aquesta relació, jo crec que és una solidaritat que va durar durant la guerra i durant la postguerra, però que va tractar el tema més important, que és el cuidar la gent. Hi ha una metàfora de com segueix aquest esperit de col·laboració, que en Manel està molt al cas, evidentment, que és la possibilitat que es faci una candidatura conjunta de Barcelona amb Sarajevo pels Jocs Olímpics d'hivern del 2030. Ha començat ell recordant que el 1984 Sarajevo havia acollit uns Jocs d'hivern i ara hi ha una proposta maquíssima, al meu entendre, que és això, que es presenti junt Barcelona amb Sarajevo. La gent dirà per què. Bueno, el motiu és perquè a Sarajevo hi ha un circuit de bobsleigh que està una mica fet pols, però que degudament arreglat, diguem-ne, seria molt més barat que no pas fer-ne un a no sé quin lloc de Catalunya. Llavors, el govern de la Generalitat hi ha una idea que ronda que, bueno, no sé, ens ha d'explicar en Manel com acabarà això. Però no, ja ho hem presentat als dos comitès olímpics, perquè el circuit de bobs passa per la República Srpska i per la Federació, i tots dos ja hi estan d'acord, o sigui que seria una experiència boníssima que les Olimpiades, a la candidatura de les Olimpiades d'hivern, si al final Catalunya es decideix, la prova de bobs fos al districte 11 de Barcelona. Molt bé, moltes gràcies. Precisament, moltes gràcies a vosaltres. Precisament la coberta del llibre d'en Joan és el podi del salt d'esquí, que a més, i malauradament, es va fer servir per part de les milícies sèrbies per afusellar les seves víctimes. Per tant, també seria una mena de reparació. Moltíssimes gràcies, Manel, moltíssimes gràcies, Joan, per aquesta xerrada. Bòsnia, la guerra que no ens van explicar, assaig de Joan Salicru, que encara queden uns quants dies en campanya de Verkami. Moltes gràcies als dos i fins la propera. Un plaer, un plaer. Dovigènia. Dovigènia, exacte. Dovigènia.